El Consell Municipal d'Economia Social i Solidària de Terrassa s'adhereix al manifest Pacte per la Vida, impulsat per l'Associació Economia Social Catalunya. L'acord unànim del Consell portarà al ple el document a la recerca d'un suport més ampli per convertir-lo finalment en llei. L'informe alerta de l'actual pandèmia que ha mostrat la fragilitat d'un model que prioritza l'acumulació de riquesa per damunt de la vida humana. Aquest model, diu el manifest, ha afeblit la protecció social i ha afavorit la deslocalització del teixit productiu, la precarització laboral i la poca capacitat d'impulsar cadenes productives locals. Les acumulacions d'emergències fan insostenible la continuïtat de les polítiques socioeconòmiques, poc orientades a l'interès general. Per això proposen un nou model econòmic basat en una economia plural i transformadora, per satisfer les necessitats del conjunt de la població. Un model basat en la sobirania, la democratització, la relocalització, la redistribució de la riquesa i la transició ecosocial. El document, que ja porta gairebé 700 adhesions entre empreses, entitats i a títol individual, espera transformar-se en llei quan arribi al Parlament de Catalunya. D'altra banda, el Consell també ha aprofundit en la compra pública responsable, una proposta aprovada pel ple per afavorir l'accés d'entitats del tercer sector a les compres públiques de caràcter social.